Una altra del Fronts Oberts a Cort és la intenció del Partit Popular de controlar les empreses municipals. Després de fer-ne un estudi detallat, el govern municipal al·lega entrebancs legals. Els conservadors ho consideren una excusa antidemocràtica. El funcionament intern de l'Ajuntament de Palma es regeix per la llei reguladora de règims locals i atorga competències diferenciades als acords de ple envers la batllia. El ple controla i fiscalitza i la batllia comanda. Des que s'ha trencat el pacte, l'oposició és majoria en el ple i el PP demana a la batllessa que en compleixi els acords com un exercici democràtic. Tot el que li demanem a la senyora Calvo és una resposta democràtica i que convoqui el que per majoria se va aprovar en el passat plenari. L'altre front són les 5 empreses municipals. El PP, usant la majoria, va reclamar al ple canvis estatutaris amb la mateixa finalitat, governar-les des de l'oposició. El govern municipal ha demanat un informe jurídic a la Secretaria General del Pla. La batllia i la Junta de Govern comanda, i comanda a tot l'entramat ajuntament, no només ajuntament, també a les empreses públiques i també en els organismes autònoms. Intentar comandar des de l'oposició és el que constitueix, segons l'informe dels secretaris, un frau de llei. El que no pot fer és estar mirant d'emplear subterfugis legals per no fer front a la seva responsabilitat. L'anterior legislatura va aprovar aquest reglament de les empreses municipals amb els vots de PP i PSOE. Ni la función de fiscalización que tiene el Pleno se podía ejercer en las empresas, ni eso. Miren si lo tenían claro. El tinent de batllessa, José Ila, ha recordat que els populars varen rebutjar un canvi als estatuts de les empreses municipals que convidava la participació de l'oposició en les empreses públiques. La